Serveis informatius. Girona. Ràdio Vilafranca. L'excomissari Villarejo vincula els serveis secrets espanyols, el CNI, amb l'imam de Ripoll i amb la creació d'un comando que havia de provocar la sensació de perill terrorista perquè, a les portes de l'1 d'octubre, els catalans volguessin protecció de l'Estat. L'excomissari ha assegurat que té proves de tot als seus arxius confiscats per la justícia. Seguim a Madrid. Marc Guadilla. A l'Audiència Nacional, en el marc pel judici del cas Tàndem, l'excomissari Villarejo ha concretat que el CNI hauria encarregat a l'imam de Ripoll un comando fictici per provocar un ensurt a Catalunya, però que en va perdre el control quan Abdelbaki Essati va morir a l'explosió d'Alcanar. L'excomissari de la Policia Nacional ha suggerit que es volia generar una sensació de perill terrorista per demostrar que Catalunya necessitava la protecció de l'Estat. Muchas veces se han provocado comandos ficticio para tranquilizar y tal, y que probablemente la intención en absoluto fuera provocar ningún atentado, pero sí dar la apariencia del riesgo para que Cataluña sintiera la necesidad de la protección del Estado y tal. Y se le fue de las manos cuando el imán muere. Villarejo ha assegurat que té les proves que impliquen el servei d'intel·ligència espanyol en els atemptats del 17A, però diu que no pot demostrar-ho perquè les té confiscades la justícia. Yo hablé en aquel entonces con el juez instructor, señor Andreu, con todos los responsables. Todas esas pruebas están en mis archivos. ¿Por qué no los liberan? ¿Por qué lo han escondido? L'excomissari ha remarcat la relació entre el CNI i Essati com a confident policial. Villarejo ha assegurat que els serveis secrets van impedir l'expulsió de l'imam de Ripoll el 2014 després de complir una condemna per narcotràfic. I passades més de 24 hores, el govern espanyol no ha dit res sobre les declaracions de l'excomissari Villarejo, ni sobre això, ni sobre la comissió d'investigació demanada per Esquerra Republicana, Junts, la CUP i el PDeCAT, entre d'altres. L'excomissari ha assegurat que té proves de tot als seus arxius confiscats per la justícia. Notícies en xarxa. Tot el que cal saber, un nou dia.